Bé, per mi Magnet és un programa que dona sentit a la meva professió de docent. Clar, jo entenc la docència com ensenyar i com educar, que és un... és tot el mateix, no? Per dir-ho d'alguna forma. Llavors, per mi Magnet té dues potes fonamentals. Una és, jo crec que és un bon instrument per lluitar contra la segregació escolar. I jo el que he vist és que en aquells centres on Magnet ha generat il·lusió entre el professorat, hi ha hagut èxit. I he après una altra cosa. O sigui, Magnet m'ha ajudat a mirar la societat amb uns ulls més profuns. M'he trobat directores d'escola que m'han explicat, ostres, hi ha pares que ens diuen que el projecte el troben fantàstic, però que a la porta de l'escola veuen molt color, molts mocadors. M'he trobat inspectors que m'explicaven, ostres, és que el que als pares els hi preocupa és qui vindrà a la festa d'aniversari dels meus fills o amb qui jugaran els meus fills a la placeta. No? M'he trobat mestres que m'han dit, ei, però aquest no és el meu problema, saps? Però també m'he trobat uns partners, unes institucions que col·laboren en el projecte, que m'han posat la pell de gallina quan he vist que investigadors, per exemple, de l'Institut de Ciències del Mar o de l'Institut de Ciències de l'Espai, que d'una manera desinteressada, per pur humanisme, els hi ha encantat el projecte i s'hi han abocat a tope, no? Per tant, Magnet m'ha ajudat a comprendre una mica més aquesta societat.